La consellera de Sanitat Universal i Salut Pública, Anna Barceló, ha anunciat una pròrroga de 14 dies per a les mesures de control sobre la pandèmia que es van adoptar per a la ciutat de València. La decisió s'adopta després d'analitzar els informes epidemiològics sobre la incidència del virus en la capital. Les últimes dades actualitzades fins ahir marquen que la comunitat valenciana suma 436 nous contagis de coronavirus i 430 altes de pacients. Els hospitals valencians tenen actualment 332 persones ingressades, 42 d'ells en UFI s'ha de lamentar tres noves defuncions per coronavirus. Així mateix, hi ha 17 brots nous a la comunitat valenciana.